La mascletà celebrada en el dia d'avui destaca no sols per la seva espectacularitat, sinó també per lo novedosa de la seva tècnica. Fins l'últim moment, abans de la seva disparada, l'equip de bombers ha avaluat la previsió del vent davant el possible augment de la seva força, ocasionat pel temporal de vent i pluja enregistrat des d'ahir. També s'ha intensificat la seguretat de la plaça de l'Ajuntament per l'amenaça de canvi de direcció del vent a eixes hores. Així ho explicava el responsable de l'equip de bombers de València. Efectivamente, hemos confirmado que las condiciones meteorológicas se mantienen y que la previsión para dentro de un par de horas, que será el disparo, pues efectivamente estarán por debajo del umbral de los 10 metros por segundo que nos marca la normativa como viento máximo para el disparo. La seguridad es lo más importante, evidentemente, por eso pues hemos esperado, ¿no?, hasta lo máximo que se podía dar. Efectivamente, hemos esperado hasta dos horas antes para que, bueno, dé tiempo a todos los medios, el dispositivo, todo el personal que está actuando o que va a actuar aquí, pues se pueda preparar y pueda venir a montar el dispositivo de seguridad como todos los días. ¿Cuál sería el mayor de los peligros que comporta el viento? Bueno, pues que vengan rachas fuertes y cojan la carcasa desde el momento de la salida del suelo, provocando que al final se desvíe en su punto más alto. Y entonces el perímetro de seguridad que estamos marcando de 30 metros de distancia, de acuerdo, pues no fuera suficiente porque la carcasa se ha desviado sustancialmente de su trayectoria original. La mascleta de avui destacava també per ser molt arriscada i totalment novedosa i que ha sigut disparada per Ricasa, de Ricardo Cavaller, sent sincronitzada amb sistema elèctric enterament. La primera mascleta d'aquestes característiques disparada a la plaça de l'Ajuntament, com bé ens ho contaven els propis pirotècnics. Molt diferent. La mascleta, bueno, és espectacular quan acaba, no? Perquè a mi m'agrada parar quan acaben les coses. Totalment diferent perquè no té ninguna metxa, va estar controlada en ordenadors des del principi fins al final. I, bueno, tot va ser una novetat per a vosaltres i per a nosaltres també, realment, no? És una aposta arriesgada nostra, però volíem fer... És una cosa que tenia ja en el cap fa uns anys, no sabia com executar-la i jo crec que aquest any és l'any que toca. Tot un repte, no? Sí, sí que és un repte, sí. I no me faltava, ja he vist què em passava, però ser nou, per la passa de l'Ajuntament i no faltava el vent. Ricasa ha rebut la felicitació de tots els assistents per la seva mascleta, al desenvolupar-se esta sense cap problema, malgrat les condicions meteorològiques. La mascleta de demà, dimecres 16 de març, estarà a càrrec de Pirotècnia Turisme.